Les ensopegades del Lleida i el Sabadell les va aprofitar perfectament el Sant Andreu amb una victòria de prestigi. A més, la primera del 2009 al camp del Terrassa. Els de Nacho González tornen a ser tercers en solitari. Per contra, els de Sergi Lovera tenen la zona de promoció tan sols 4 punts per sota. La golejada encaixada la setmana passada al camp de la Grama va esperonar el Terrassa. En el minut 23, una falta de Boniquet va acabar dins la porteria quadribarrada. Tot i que sembla que és Òscar Sierra qui toca la pilota, l'acte li va donar el gol a Boniquet. Amb l'1-0, els agarencs es van tancar al darrere i ho van pagar. Els visitants van avisar primer amb aquesta jugada enrabassada dins l'àrea local que va acabar amb la pilota a les mans de Relaño. I a 2 minuts per al descans, Edu Oriol feia el golaç de la jornada amb un xut des de fora de l'àrea que entrava per tot l'escaire. A la segona meitat, poc joc i només 2 ocasions, una per bàndol. Aquest contraatac dels homes de Sergio Lovera que no culmina Jordi Martínez. L'ex-ambreuenc va fallar la rematada de cap. En canvi, un ex-terrassenc va estar més afortunat. Héctor Besora penja la falta a la perfecció al 88 i Rueda dona els 3 punts a l'equip de Nacho González. Alguna vez hemos tenido el acierto de en esos últimos minutos pues hacer el 1-2, ¿no? Que yo creo que ya merecíamos y ya nos tocaba, ¿no? Yo estoy contento con el trabajo que han hecho los jugadores, estoy muy contento con el nivel de juego que hemos exhibido. Pienso que hemos merecido más y que hoy el fútbol ha sido injusto con nosotros, por lo tanto, evidentemente que decepcionado por esto. Fruit de la impotència pel resultat, Tomillo va veure la vermella directa per aquesta entrada a Edu Oriol. També l'entrada del Terrassa va acabar expulsat arran d'aquesta jugada en el temps de descompte.